Hola, som el David i l'Agustí i avui estrenem l'informatiu de l'associació ALBA. Aquestes són les notícies més destacades d'aquesta setmana. Presentació dels lots i tas de vins a maridatge. El dia 17 d'octubre, dimecres, a les 8 al Gat de Rosal i dins el marc del cicle Aliments, Persones i Territori, es va fer la presentació dels lots de Nadal 2012. Vam descobrir quins eren els nous productes del lot i a continuació es feu un tas amb els vins de l'olivera i un maridatge dels productes dels lots. Comença la campanya Parlem-ne. Ja han començat les xerrades sobre sensibilització vers malalties mentals als instituts de Cervera. La campanya Parlem-ne està impulsada per l'àrea de salut mental de l'associació i hi participen diferents persones de per laboral i suport a la llar, coordinat per l'Anto Serret. En la xerrada es parla sobre el tipus de malalties mentals. Es desmenteixen alguns tòpics i es donen a conèixer per primera persona algunes experiències personals. De moment ja s'han realitzat a Tàrrega i a Cervera i us espera poder arribar a molts altres instituts de l'Urgell i la Segarra. En motiu del Dia Mundial de la Salut Mental, el Telenotícies Comarques va venir a gravar l'exposició de les meves raons a Cervera. Els malalts mentals parlen sense tabús de les seves malalties. És una de les propostes de l'exposició Les meves raons, que vol posar l'espectador a la pell d'un malalt mental. És un recorregut entre un bosc de desitjos i a través dels sentits. S'escolten familiars i professionals. Es poden llegir els deliris d'un malalt escrits en els mobles o mirar el reflex distorsionat que ofereix un mirall. Percepcions que permeten experimentar de prop les vivències d'aquests malalts. Ens han explicat una mica com se sentien ells, el que volien ser, que ells també són persones com nosaltres, que sempre hi havia una etiqueta, no? que els tapava més o menys dient que ells... O sigui, que la gent veu i diu aquest tio està boig. I no és així, perquè ells també són persones com nosaltres. Aquesta gent s'enfonsa i es pensen que són diferents, però també poden complir aquests somnis que tenen. Els espectadors es fan una fotografia i poden etiquetar les dels altres visitants, una metàfora de l'estigma social que encara envolta aquesta malaltia. Esport per a tots els Special Olímpics. Aquest any s'han celebrat els 20 anys dels Special Olímpics i nosaltres també hi hem estat. De l'associació ALBA hi han participat 5 nois i noies. De l'Espígol, en proves d'atletisme i també els integrants de l'equip de bàsquet del Club ALBA. L'experiència, com sempre, ha estat molt enriquidora per a tots els participants. Pel que fa als resultats, l'equip de bàsquet ha quedat quart al primer nivell i s'han aconseguit 2 medalles a atletisme. Enhorabona a tots els participants. Èxit a la Fira d'Agramunt. El passat cap de setmana, el Rosal va participar a la Fira multitudinària de la xocolatada i el torró d'Agramunt. Allà hi van realitzar algunes demostracions amb les planxes i van ensenyar com fer les neules i altres productes de l'obrador. Molta gent es va interessar en l'elaboració de les galetes i en la història de l'obrador. Les vendes també van ser molt positives. Moltes gràcies per la seva atenció i fins la setmana vinent.